som l'única opció que posa, que ofereix aquesta oportunitat de no haver d'escollir entre continuar amb el procés d'alliberament de de, nacional del, del país o avançar en drets socials, sinó que ho portem junt, ho, ho vinculem i assegurem que no renunciarem ni a l'un ni a l'altre. La, la CUP serà una organització decisiva en el nou cicle que em pensa el país i, per tant, segons la reforça que tinguem, segons la capacitat que tinguem per posicionar el programa polític que portem, de pla de xoc, de desencallar el procés d'autodeterminació, nosaltres ens podrem plantejar doncs, recolzar un govern, entrar a governar, o sigui, tindrem tots els ventalls estan oberts perquè nosaltres ens presentem amb, amb preparades per assumir qualsevol qualsevol responsabilitat. Tanquem la porta a un govern del 155. No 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 veiem possibilitats d'entesa amb amb la PSC perquè és un és un partit que explícitament es presenta per eh, eliminar el dret d'autodeterminació per no permetre el dret d'autodeterminació és una línia vermella és un veto seguir avançant en el procés d'autodeterminació en el que no hi val ni la taula de diàleg que no, ha servit, no està servint ni està servint a dir que aixecarem una DUI sense dir quins passos seran els següents la Junts per Catalunya està disposat a aixecar totes les causes en les que està personada la Generalitat que persegueixen Uh, persones que s'han manifestat uh, per defensar l'independentisme, per defensar el dret a l'habitatge, no? persones que estan encausades per la seva llibertat d'expressió, per haver uh, estat recolzant, recolzant desnonaments, per haver uh, fet um, manifestacions en contra de la sentència del procés. No, la imputació no és una línia vermella per la CUP, el que és una línia vermella per la CUP i és una prioritat és la solidaritat en contra de, de, de la repressió i de la, de la causa general contra l'independentisme i és una línia prioritària per la CUP el, la persecució de la corrupció. Aquí tenim, Junts per Catalunya està proposant aixecar la DUI sense dir com la sostindrà. Han tingut tres anys de govern, no han fet ni un sol pas. El 2017 no es va poder sostenir. Nosaltres volem que, a més a més de dir que, que l'aixecaran, ens diguin com ho faran. Vull recordar que en el programa Junts per Catalunya porta a fer un referèndum també. Eh? Esquerra Republicana només parla de taula de diàleg. No ens diu què canviarà d'aquests tres anys quan nosaltres hem vist que la taula de diàleg senzillament s'ha convertit amb una coartada per encobrir una actitud de rendició. Nosaltres això, si no, no, no creiem en absolut que sigui la solució. Veient l'efecte que ha tingut aquestes retallades amb, amb la pandèmia que hem vist no? i com tenim els CAPs i els hospitals i els professionals de cremats, eh, creu que davant d'una possible formació de govern prioritzaran aquells partits que intentin eh no tornar a retallar ni fer mal bé la sanitat com han fet fins ara, és a dir, la salut serà una línia vermella a l'hora de fer un govern. Sembla no que serem una formació política que tindrem la possibilitat de condicionar clarament quin tipus de govern es formarà i per tant, eh per això, diguem, aspirem a tenir la màxima representació per ser el màxim de que puguem condicionar el màxim quines seran les polítiques per per poder recolzar, sustentar eh, un, un govern. No? I, I per nosaltres, diguem, la, la reconstrucció, no només la reconstrucció dels serveis públics, sinó alguns de nous que, que n'hi afegim, com ara una farmacèutica pública, que la considerem prioritària. Pensa que en aquest moment no es pot permetre no?, que la, la sanitat segueixi sent, l'accés a la medicació segueixi estant en mans d'interessos absolutament lucratius, especulatius de tot el que és la, el, el, negoci de les farmacèutiques. Quina és la, la visió que en teniu sobre la recerca pública? Eh, ja sabeu, diguéssim, les condicions que han passat en aquests darrers anys de, de poca inversió, de poc finançament comparat amb la resta d'Europa. Quines propostes eh, teniu per, per impulsar i com veieu la, la, la rellevància de la recerca pública? Bé, no, doncs, precisament eh, en el marc de la nostra proposta és justament d'enfortir eh, i de basar l'avenç d'aquest país en el sector públic d'una manera clara. Nosaltres som eh, radicalment favorables a que totes les estructures eh, bàsiques del país siguin públiques i...